Aquest trimestre hem treballat el projecte de l'espai. I ara us explicarem els meteorits, les constel·lacions, els planetes i els contes que ens hem inventat. Hola, què són els meteorits? Els meteorits són roques que estan a l'espai. On impacten els meteorits? A la Terra i Mar. Els meteorits estan al sistema solar i xoquen amb els planetes. Quan un meteorit entra a una atmosfera fa llum i se'n diu estela fugaz. Això és el cinturó d'asteroides. I està el sistema solar. Està entre Júpiter i Mart. Quan dos asteroides xoquen, exploten. I aquells trossos són els meteorits. El meteorit DD42 està a la nostra òrbita. El meteorit DD42 està a la nostra òrbita. Potser xocarem. Un meteorit va xocar en la nostra Terra i va acabar tots els dinosaures. Les constel·lacions són formes amb estrelles. Capricorn té 7 estrelles que brillen més, les altres no brillen tant. Capricorn és del zodíac. La constel·lació de Capricorn té 7 estrelles. I té forma de triangle i és un signe dels zodíacs. La constel·lació de Vall té 10 estrelles. Es veurà al setembre. Les estrelles és brillant. I es diu Peacock. La constel·lació de Cassiopea té 5 estrelles. La forma de Cassiopea té doble V baixa. La constel·lació de l'Ara té 8 estrelles. Podem veure Juliol. La constel·lació de l'Escorpí té 14 estrelles. I té forma d'escorpí. La constel·lació Corb té 5 estrelles. La podem veure al juliol. I sí, l'estrella més brillant es diu Gina. La constel·lació de Leo té 9 estrelles. És una constel·lació del zodíac. Té forma de llau. La constel·lació de la Ossa Menor té 8 estrelles. Té forma de carro. L'estrella més important és l'estrella polar. La constel·lació del Llop té 8 estrelles. La podem veure al juny. L'estrella més brillant es diu Alfa-Lupi. La constel·lació de Tauro té 14 estrelles. És l'oxena del zodíac.
Aquest és el nostre sistema solar. I a continuació us explicarem els planetes. Aquest és el Sol i és el centre del sistema solar. Tots els planetes rodegen al voltant del Sol. Mercuri és el més proper al Sol. Mercuri és el planeta que s'assembla més a la Lluna. Es fa 2 cops de dia. Venus és un planeta de roca i també Venus és un planeta de l'amor. Té una capa molt gruixuda que no deixa que surtin els raigs del sol i per això fa tanta calor. La Terra és el nostre planeta i és l'únic on hi ha vida. La Terra té un satèl·lit, la Lluna. Mart és un planeta de roca i també se pot dir planeta vermell. Mart té volcans i muntanyes. La més important és Olimpo. Júpiter és el més gran del sistema solar. Té una taca vermella que és una tempesta. Saturn és un planeta de gas on hi ha els anells estan formats de meteorits, on hi ha asteroides. És el segon planeta més gran i pot llegar a 300 quilòmetres per hora de vent. Urà és el planeta que es va descobrir primer amb un telescopi. Urà era gel. Neptú és un planeta de gas i fa molt fred. Neptú l'envolta una capa de gas i és de color blau. Ara presentarem els contes. L'astronauta Miquel va anar a buscar el seu coet que es deia Tim. I van anar a Júpiter i es van trobar un extraterrestre que es deia ET i es van fer amics. Havia una vegada un astronauta que estava a Saturn. Va venir un extraterrestre i se'l va dir Playmobil i va arreglar l'anell. Fi. Hi havia una vegada una astronauta, Sílvia, que va agafar el seu coet i va anar a Saturn. I es van trobar un extraterrestre que es deia Picasso i van trobar a Fungal. Hi havia una vegada un astronauta va anar al planeta Venus i se van comptar una terrestre i se van fer amics. Fi. Una aventura sideral, una aventura muy animal.
Relax.